Moltes gràcies, Ignasi. Bon dia a tothom. Gràcies per ser-hi aquí. També em sembla que ho estan fent amb streaming. Salutacions als que ens estan veient des del punt de vista remot. I gràcies a l'organització per convidar-me. ¿Vale? Jo soc més un noi d'aixecar-se i portar micro i moure'm per aquí, però és que avui no tenim espai. A més, amb l'Olga pensava que estaríem en uns sofàs i fent allò una conversa banc de Sabadell i jo el convidat, que no sóc el conegut. Ho veiem una mica més informal, però bueno, al final... Vale? Però bueno, cap problema. Llavors, ho farem des d'aquí. El que em van proposar és, Lluís, vau fer una cosa que la vau fer bé i fàcil i per què no l'expliques, no? Llavors, ara la meva presentació serà en dues parts. Una part que és el que vam fer, que jo crec que és el menys interessant en el sentit de que segurament vosaltres també heu fet molts projectes, vale? I han sortit bé i han estat fàcil, molt. Més gran, més petit, però segur que els heu fet. Però jo em quedaré més amb la segona part, o vull enfatitzar més la segona part, que és, d'alguna manera, d'aquell projecte que vam treure, que doncs, és com la recepta màgica que jo, en la majoria de projectes, intento de nou aplicar. Vale? I és en aquesta part en la que voldria posar més èmfasi per ensenyar-vos què és allò que fa copy-paste, copiar i enganxar amb altres projectes. Vale? Què és el que vam fer? Bueno, doncs, us poso un context. En l'any 2008 va començar a pujar aquesta muntanya, que no és més que la taxa d'atur. Vale? I es va, doncs, en els anys 2010 i ara, més que duplicar. El Servei d'Ocupació de Catalunya, doncs, resulta que estava en crisi l'any 2005, veieu que no, quasi bé no teníem clients, i resulta que arrel de la crisi el Servei d'Ocupació de Catalunya no té crisi, té més clients que mai i ha de funcionar, és anticíclic, els hi passa amb altres, també és anticíclic. Doncs bé, resulta que el context era que bueno, hi havia una sèrie d'oficines en les que tot el que es feia s'utilitzava o l'havia de fer un ciutadà a través d'un funcionari. I la situació, doncs, bueno, podeu veure que era això. És a dir, unes oficines en el que no podeu veure ni el color del terra, per dir alguna cosa. D'acord? Això ràpidament el que va provocar va ser, escolta'm, o comencem en el 2008, algun projecte que el que faci és doncs, intentar reduir la intervenció humana per part de funcionaris, o això no hi haurà qui ho pugui aguantar. Vale? I aquí és el que es va plantejar, diem-li, tres objectius, que era, una, absorbir la sobredemanda que teníem de serveis, de número de ciutadans. Per un altre costat, reduir el temps d'espera en tràmits sense valor. Us puc dir que hi havia gent que esperava més d'una hora i mitja a la sala d'espera per fer un tràmit que durava 3 minuts, que el feia el funcionari, i que quan marxava el ciutadà no li produïa absolutament cap satisfacció, perquè he entrat i he sortit i sóc igual. Només he complert el tràmit, per tant reduir el temps d'espera que hi havia en els tràmits sense valor i alliberar els funcionaris de tràmits sense valor perquè no produïa ni motivació, ni valor per a l'organització, ni pel funcionari, ni pel ciutadà. D'acord? Això també el que provocava és que si alliberes funcionaris de tràmits sense valor, el que fa és d'alguna manera poder aquesta persona, aquesta força laboral, dedicar-la a una altra cosa que en aquest cas sigui diem-li funcions que, per exemple, no faria una màquina o funcions en les que una persona, un professional, sí que diem-li li aporta el valor i ha d'intervenir com a tal. Vale? La solució a tot això va ser un projecte d'autoservei. És a dir, anem a fer bueno, com el sector bancari, no? Que ho va fer una miqueta abans, que és que si vols fer-te una transferència te la fas al caixer, si no, des d'internet i si no, des del mòbil. I bueno, que t'ho facis d'alguna manera tu, perquè el valor, diem-li, del personal es pogués dedicar a una altra cosa, que en aquest cas us puc dir que era dedicar-se a l'orientació laboral, a poder parlar amb la persona, conèixer-la, a poder planificar-li el seu itinerari formatiu, ocupacional i el seu itinerari laboral. D'acord? Què van fer? Doncs mira, doncs molt fàcil, el que tots pensem. No? Bueno, això ho traiem a internet i al mòbil. En aquest cas va ser internet. No? I ens vam topar amb un sostre de vidre, que també ens toparien ara amb el mòbil. Quin va ser? Doncs que intentàvem migrar a la gent, al ciutadà, al canal internet, a que s'ho fes sol, i resulta que no pujàvem del 60%. És a dir, encara ens quedava un 40% que anava a les oficines. I com a tal, doncs feia el tràmit a través del funcionari, a través dels treballadors que teníem al SAP. Això també ens passa ara mateix amb temes de mòbils.
hi ha determinats tramitacions que podeu pensar que amb el mòbil us les faran un 20-30%, d'acord? Des del punt de vista administratiu. Bueno, doncs havíem d'aplicar una solució amb aquesta presencialitat, que també d'alguna manera a vegades el sector bancari l'hem de copiar, vale? En algunes coses. I què tenia el sector bancari? Doncs caixers. És a dir, el que feia era la gent em ve a l'oficina, el que passa que jo doncs, tinc una màquina la qual és molt fàcil i puc doncs, fer el tràmit sense que hi hagi intervenció humana. Doncs bueno, el que vam fer va ser un projecte d'obrir més canals, és a dir, no només internet, sinó el telèfon, és a dir, tu amb una trucada al 012 doncs, podries fer tràmits i també si anaves a l'oficina doncs, resulta que allà tenies uns caixers, com els que veieu aquí, doncs que, i encara hi són, podeu d'alguna manera fer aquell tràmit que no té valor i alliberar el personal i professionals del servei d'ocupació perquè es dediquin a tasques de valor. Vale? Bueno, es va posar en marxa els caixers, un projecte, van desplegar 300, es van fabricar a DOC 300 caixers, es van desplegar al territori 300 caixers, amb tot el que comporta de projecte logístic, de projecte productiu, de gestió de canvi, bueno, tot allò que porten els projectes. Aquí teniu un vídeo, no el posaré, aquest vídeo, vale? Perquè veureu totes les fases pròpies del caixer. I quins van ser doncs, els resultats? Doncs mira, aquí, i ja us ho dic, us estic presentant la part que menys diem-li vull enfatitzar. Quins van ser els resultats? Doncs mira, el gener del 2008, que doncs, era un mes en el que la crisi encara no estava desplegada totalment, doncs concretament en un tràmit, perquè el caixer el que feia era permetre que en autoservei la gent es pogués fer múltiples tràmits, és a dir, podia, per exemple, renovar la demanda d'ocupació, podia treure tres classes de certificats, podia consultar ofertes de feina que en les oficines tenien en paper i en llibres, podien fer moltes coses, on els caixers podien fer moltes coses. Concretament ara el que es mostra aquí són dades d'un dels tràmits, del més voluminós, que consisteix en la renovació de la demanda d'ocupació, que això és el que diem-li es coneix popularment com el tema del segellat de l'atur. Vale? El segellat de l'atur intervenia en el gener del 2008, 78.000 ciutadans, vale? I el 99,5% del segellat de l'atur, que és un tràmit que són 3 minuts, doncs resulta que el 99,5% ho fèiem a través de funcionaris, és a dir, ocupàvem un professional de servei d'ocupació perquè fes aquest tràmit. Vale? Quina és la situació actualment? Doncs la situació actualment, ojo que les dades estan posades a trimestres, la del 2005, però podeu dividir entre tres, la situació actualment és que els funcionaris només fan aproximadament 30.000 renovacions de la demanda quan hi ha molts més ciutadans que l'han de fer. D'acord? És a dir, que tot i tenir quasi el doble de ciutadans que ho fan, hem alliberat d'una forma considerable el personal de l'administració de fer això. Si us fixeu a baix, avui en dia el 80% d'aquest tràmit, avui en dia respecte al 2008, el 80% d'aquest tràmit no el fa el funcionari, la gent s'ho fa sol. Vale? Això és un exemple que ja us ho dic, podríem focalitzar, o sigui, trobar-ne d'altres que heu fet. Com podeu veure aquí, els caixers tenen, i caixers i funcionaris tenen actualment una quota similar. Jo en les èpoques que es va desplegar el projecte penseu que aproximadament era 60% per internet, 20% 30% caixers i 10% funcionaris. Vale? Per tant, els funcionaris estaven fent aquest tràmit una miqueta menys de les dades que veieu ara el 2015. Quin és els resultats que també va donar aquest projecte d'autoservei? Doncs el que va donar com a resultat va ser que era un estalvi de 2 milions d'euros anuals i a més doncs, resulta que 90 funcionaris full-time al mes van deixar de fer la renovació de la demanda d'ocupació, és a dir, aquest tràmit que no té cap valor, que és que arriba una persona, s'identifica, introdueix en el sistema, es treu un paper, se li dona i li diuen dintre de 3 mesos torni un altre cop. Això és la renovació de la demanda d'ocupació. D'acord? Per tant, amb renovació de la demanda d'ocupació, 90 funcionaris full-time van deixar de fer aquest tràmit. Bueno, aquest és el què, eh? És a dir, el que van fer. I això quan va sortir bé i que ho van fer bé i doncs ràpid, quines van ser d'alguna manera ara doncs, la recepta que jo m'apropio amb ella d'ella per executar respecte a altres projectes quan em toca d'alguna manera participar des del CETIT i des del meu equip. Vale? Per un costat, el lideratge amb apoderament de la direcció. Tot projecte com aquest que us he explicat, deixeu-me fer un parèntesis un moment, que és el projecte dels caixers tenia una continuïtat que en aquest moment no va i no està encara d'alguna manera lligada, que és
Quan ens vam adonar compte que aquests caixers doncs, absorbien totes aquestes persones i ho feien amb autoservei, es va començar a parlar de poder extendre aquest caixer com a projecte i convertir-lo en caixer de la Generalitat de Catalunya. Vale? De tal manera que molts tràmits que tenim, que ara mateix es fan en oficines i en personal, doncs poguessin tenir i que aquella gent que el fa allà, el ciutadà que ve, no migra a un canal virtual, doncs que el puguem d'alguna manera executar mitjançant l'autoservei presencial amb el caixer. Per tant, aquest caixer, diem-li, teníem la voluntat de fer-lo com a caixer de la Generalitat incorporant, perquè únicament s'havia de modificar el que era la lògica del programa, incorporant tots els tràmits que ara mateix tenen la resta de departaments que no aporten valor i que a més el ciutadà va, tot i que té l'oportunitat de fer-ho a internet, va a l'oficina. ¿Vale? Bueno, que sapigueu que aquests caixers funcionalment estaven preparats i funcionen amb DNI, amb certificats digitals i tenen una sèrie de complements que poden adaptar-se a moltíssims tràmits que segurament s'estan executant en altres departaments. Vale? I només cal, d'alguna manera, la modificació lògica, és a dir, el programa, que en comptes de fer doncs, tenir una pantalla, potser s'han d'incorporar noves opcions. Vale. Aquest projecte, així com altres, quines són les, el que jo destacaria per fer-m'ho fàcil i fer-m'ho bé? Com us he dit, el tema del lideratge amb apoderament de la direcció. És molt important que el lideratge no només es verbalitzi, sinó que es visualitzi i s'exerceixi. Vale? Lideratge entès com aquella força que doncs, fa que puguem d'alguna manera avançar, com aquella força que, i no està circumscrit en una persona i pot estar circumscrit en un equip, com aquella força que el que fa és dotar dels recursos quan siguin necessaris i d'alguna manera portar la bandera per davant de tot el que seria l'equip perquè el que s'ha d'avançar, on s'ha d'arribar, finalment s'assoleix. L'apoderament de la direcció també és molt important. I no només s'ha de verbalitzar, sinó s'ha d'exercir i s'ha de visualitzar. De tal manera que moltes vegades en projectes d'aquests és necessari, doncs, com aquí passat per exemple, que la secretària de Funció Pública i el director gerent del CETITI doncs, han estat en aquestes sessions i per cert, no sé si us heu adonat, i com no hi ha més càrrecs, encara hi són. Vale? Que a vegades, també per agenda, eh? No vull ara quan mireu algú que marxa, mira, el Lluís va dir això, d'acord? Però... Encara hi són, d'acord? Segon tema, que la Olga ho ha dit i jo crec que les administracions, l'administració pública no ho tenim molt interioritzat encara i ens falta créixer, que és el time to market. Vale? Què passa? Tenim unes característiques dins de l'administració que és que moltes vegades tenim competències en exclusiva o exercim determinades funcions que només fem nosaltres i no tenim competència. Per tant, sortir abans no ens provoca un avantatge competitiva visible. Ja ho ha dit, no podem estar esperant un any en acabar les coses perquè, una, a lo millor ja no serveix i, dos, el del costat, el banc del costat, l'ha tret i suposa un avantatge competitiva. El time to market dins de l'administració jo crec que és una cosa que hem d'interioritzar més. Dit i fet. És a dir, si ho diem, ho hem de fer. El que no pot ser, i jo sóc el primer que signa, que tinc projectes, els que s'eternitzen. Vale? I si t'arrenguisen no passa res, doncs sí, ha de passar. Vale? Sobretot ens hem d'inculcar que segurament aquest projecte té un client, té un beneficiari i el que estem fent és dilatar el temps del benefici. I això té una pèrdua, que probablement no és econòmica, però potser és emocional, potser és de valoració. Vale? Per tant, el time to market, dit o fet. El projecte de l'autoservei, aquí el que ens apretava molt era el tema del col·lapse que podia arribar i el que podia passar en les oficines. I ho hem de fer. Vale? Orientació ciutadà. Això sí que cada vegada jo crec que està bastant ja, diguem, incorporat dintre de l'administració com a pràctica de fem-ho ràpid i fem-ho bé. L'orientació de ciutadà és molt important, però des de molts àmbits. ¿Vale? Per exemple, no us mostraré el vídeo perquè no m'arrencarà, però bueno, per probabilitat segur que no. ¿Vale? Entonces, si podeu mirar, us ho explicaré. Amb el tema dels caixers, i us explicaré una anècdota d'un banc competència de l'Olga, amb el tema dels caixers vam agafar, contractar gent amb perfil del Servei d'Ocupació de Catalunya que anava a l'oficina i el vam posar davant del prototip de caixer i li vam estar fent preguntes. ¿Vale? De tal manera que si tu haguessis de buscar feina, com ho faries? Si tu haguessis de fer la renovació de la demanda d'ocupació, què faries? ¿Vale? I l'estàvem gravant. És una experiència d'usuari. D'acord? I de tota l'analítica que vam treure, vam després fer el disseny. És a dir, la pantalla... Mira, sí que... No, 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 no,
vam col·locar la gent en el dit de caixer i vam estar fent preguntes perquè, per exemple, i en aquell moment us explico com a anècdota, vosaltres sabíeu posar entrades del Cirque du Soleil en el menú del servicaixa de la caixa? On es col·loquen? No són concert, no són cinema. On col·loquem allò? Vale? Doncs hi ha moltes vegades que nosaltres pensem des del punt de vista d'administració, funcionari, que doncs podria anar aquí i quan tu poses en pràctica la gent no fa allò. Vale? Per tant, l'orientació de client l'han de fer multiàmbit en el sentit propi del procés, l'han de fer amb la comunicació. Per exemple, us explico una anècdota que al servei d'ocupació, quan entres a l'oficina tens un gestor de cues, com tots tenim avui en dia a les oficines, i hi ha un tràmit que es diu renovació de la demanda d'ocupació. Vale? Sabeu què passa al ciutadà quan arriba allà? Que no sap què és això. Ell va a segellar l'atur o a fitxar el paro. Però clar, com som molt administratius i molt puristes, i lletrats de lletres, i vam tenir un debat molt gran, amb part de l'organització, uns que eren més orientats a ciutadà, escolta'm, encara que estigui mal escrit i mal dit, segellat de l'atur. Si l'objectiu principal és que quan arribi faci clic en el botó, li tregui el torn i se'n vagi a la taula. Si li posem allò que no entén, no complim l'objectiu. Vale? Per tant, l'orientació a ciutadà no només ha de ser dissenyada amb el procés, sinó ha de ser en molt més àmbits de la comunicació. Vale? El llenguatge que estem utilitzant, que en alguns àmbits doncs, s'ha canviat molt i s'ha adaptat, i en altres, en el cas de justícia, doncs, encara no és així. Vale? Fugir del jo crec i jo penso. Vale? Això em passa a mi també molt sovint. En el moment en què estàs treballant un procés, dissenyant un projecte, caus en l'error i et surten les frases de jo crec, jo penso que això s'hauria de fer així. Vale? Si podem fugir del jo crec, jo penso, millor. I què hem de fer? Objectivar. Vale? És a dir, intentar fonamentar el que creiem i el pensem. Vale? Perquè soc de ciències, no? El mètode científico doncs, bueno, és una carga i nosaltres intentem d'alguna manera buscar-ho, però l'objectivar ens podrà demostrar coses com aquestes que veieu aquí. Vale? Quins són els tràmits en autoservei que treballadors professionals del SOC haurien de deixar de fer i que es poden deixar de fer? Doncs hi ha tot un estudi previ que el que fa és indicar-te quins són. Després els posarem en marxa i segurament, com ens passa a vegades, haurem de corregir. Hi haurà alguns que, doncs mira, objectivament creiem que era això i ha fallat per alguna cosa. Però com a mínim, partir d'informació, per exemple, doncs aquí podeu veure, ja ho mirareu a la presentació més profundament, quin percentatge d'automatització hi havia en determinats serveis que es feien. Vale? Quin temps dedicat, o sigui, d'aquests serveis, quin temps dedicat suposaven. Vale? Si les automatitzacions eren parcials, totals, o no eren com a tals. Vale? I fins i tot, per exemple, aquí teniu els temps d'espera dels tràmits. Vale? Llavors, a vegades hem d'aplicar polítiques que diem aquestes del 80-20, no? Hem d'anar a allò que, doncs, el més killer. Vale? Anem a l'opció, al procés més killer. D'acord? Per tant, fugir del jo crec, jo penso, vale? I veureu moltes vegades que estareu en reunions parlant i sóc el primer que em passa, que em surt. Metodologia KISS. Vale? Això és un acrònim anglès que busqueu per internet quan sortim d'aquí, i sobretot l'última S és la que, vale? Jo m'aplico a mi mateix, d'acord? L'última S, heu de buscar què vol dir l'última S, d'acord? Metodologia KISS, bàsicament el que diu és que els sistemes complexos són difícils. Fem les coses fàcils, no ens compliquem. Per exemple, en el cas aquest de l'autoservei, per cert, una pregunta, Olga, quan has dit de signatura digital a les oficines, et refereixes a aquell boli amb aquella tauleta? Molt bé. Que en el vídeo encara no hi era. Molt bé. Quan ha dit signatura digital, i jo aixeco la primera mà, segurament tots hem entès el certificat digital, l'ITCAT i tot això, no? Doncs no. La signatura digital és el que també en el SOC vam estar mirant per eliminar moltíssima paperassa, que és posar una tauleta com té el Mercadona, vale, els bancs, i tu escrius damunt d'ella, queda digitalitzada amb el document digital i ja està. Vale? Llavors, moltes vegades hem de fer-ho fàcil. Vale? Què hem fet a l'administració? Ens hem enfortit des del començament que el tràmit sigui més segur que fent una transferència de 500 milions d'euros del sector bancari. Com? Posant signatura digital, que no tenia poca gent. Vale? Quan el sector bancari això no ho ha posat, ha donat una taula de codis
en el que quan et demana la contrasenya tu poses els quatre codis o els que siguis i ja està. Tant, fem-ho fàcil. No ens posem barreres nosaltres mateixos. Què ha passat amb l'administració? Que ho van posar difícil i després es va relaxar amb uns decrets que es van desenvolupar, diguem-li, fent que les contrasenyes en alguns casos puguin ser més senzilles. En el cas de l'autoservei, què van fer? Vam generar contrasenyes de 4 dígits. Ja està. Si vostè té aquesta contrasenya que li hem donat presencialment quan anà la primera vegada i li hem dit que la pròxima ja no vingui aquí, que ho pot fer en autoservei i s'estalviarà les cues, s'emporta el paper i l'hem donat a vostè perquè l'hem identificat i té un dígit de 4 xifres, doncs per internet o pel caixer ens ho fa en quatre xifres, sense certificat digital. Vam incrementar moltíssim l'ús perquè el certificat digital l'utilitzava molt poca gent i el tenia i el gestionava i el renovava. D'acord? Per tant, fem-ho fàcil. Una cosa també important, l'always on, vale? Això ha de funcionar sempre, vale? Si això no hagués funcionat, darrere de determinats tràmits que hi havia aquí, hi havia doncs, la conseqüència de que la persona no cobraria la nòmina de l'aturat, vale? Per tant, ha de funcionar. Us explico una anècdota. El dia 24M va haver-hi un problema tècnic amb el tema de les dades de les eleccions municipals, vale? Les muntava l'Estat, no la Generalitat, nosaltres fem altres. Llavors, va haver-hi un problema tècnic, no sé si us vau adonar compte que durant una hora es va congelar les dades. Bueno, quin problema va ser? Doncs que resulta que hi havia una incoherència a la base de dades, les dades que hi havia eren incoherents. Vale? Per exemple, podíeu veure que en alguns municipis la participació, el primer avanç de participació, el de la 1, vale? Resulta que era més gran que la participació acumulada al de la 6. Això és impossible. O sigui, a la 1 hi ha una participació i a la 6 ha d'haver-hi igual o més participació. No pot ser menys. Vale? Bueno, aquest era un exemple. Us imagineu això que ens hagués passat al 9N? Us imagineu que ens passi això al 27S? Que ens pot passar? I part del CETIT i el director gerent, jo, responsabilitat en aquest projecte. Vale? Per tant, no en disponibilitat 10 no hem de cometre cap error. Us he explicat una anècdota molt recent. En el cas de l'autoservei era que si fallava i la gent feia el tràmit i després no cobrava la nòmina, doncs tota aquesta migració que volien fer no tenia absolutament diguem-li cap garantia i el boca a orella ens podia convertir en un enemic. Vale? Comunicació, difusió i promoció. Vale? Nosaltres no podem contractar el Rafa Nadal ni el Guardiola, de moment, però sí que podem fer comunicació, difusió i promoció. I hi ha una ben bona part d'aquesta comunicació que jo crec que està molt encertada i fins i tot el retorn de la inversió és molt, molt destacable, que són del tema de les xarxes socials, que l'Ignasi, el director general d'Atenció Ciutadana, n'és el responsable, en el que és molt fàcil i fins i tot molt econòmic comunicar. Per dir-ho de manera, si vosaltres feu un servei i no l'utilitzeu, perdó, no el difoneu, no el coneixerà ningú. A nosaltres el tema de l'autoservei, en algun canal ens va costar 3 mesos aconseguir 20.000 ciutadans migrats. 3 mesos, perquè era boca a orella. Van migrar en 3 mesos 20.000 ciutadans. Traient un anunci, com diu, píldores, no? Ignasi? Càpsules. Sí. Les càpsules del 012, els 20.000 ciutadans els vam aconseguir en una setmana. Llavors la pregunta és, no fa falta que la contestis, Ignasi, quant costa una càpsula al 012? I la pregunta a mi és, quants diners perdem en esperar 3 mesos? Perquè potser surt rentable contractar l'anunci. D'acord? Per tant, la comunicació i la difusió és molt important. Gestió del canvi, això els tecnòlegs ho portem sempre en tots els projectes. Vale? I quan els gestors i tal venim amb aquestes paraules i tot això, ens mira una mica així com si fos allò un invento. La gestió del canvi, hi ha molta literatura, metodologia, vale? I és molt important no només un projecte tecnològic, és un projecte organitzatiu, un projecte de gestió. És factor clau d'èxit. Si no gestionem el canvi, vale? Per molta bona idea, per molta tecnologia, per molta organització, se'ns pot anar a Norris. Per exemple, aquest projecte provocava, en alguns casos, determinades pors existencials al personal que deixava de fer el servei. Sabeu que hem migrat en autoservei, que s'ho faci el ciutadà. Llavors, clar, jo, treballador professional del SOC, hòstia, i jo què faré? I en què em dedicaré? Vale? I això pot provocar resistències, que es poden vèncer. Es poden vèncer explicant, es poden vèncer formant, es poden canviar l'orientació vale? Per tant, la gestió del canvi, tot i que la sentiu parlar molt d'aquests del CETIT i tot això, que incorporen sempre i tal, introduïu aquest procés dintre dels vostres propis projectes, vale? I ja us ho dic, clar, això no és una metodologia pròpia de tecnologia, vale? És una metodologia de gestió de projecte de qualsevol altre.
I per últim i per acabar, una cosa molt important, que és el que jo dic, que quan fem una cosa i fem-la bé, a vegades s'ha de refinir el procés, i amb això acabo, vale? S'ha de refinir el procés. Aquí hi ha dos debats, sempre jo m'he trobat en dos debats de com fer-ho això. Hi ha gent que diu, escolta, amb l'administració, o quan agafem un procés i l'hem de fer de nou, hem de fer un reset, vale? Aquest és una part del debat, de la posició del debat. Jo soc més partidari de no fer el reset del procés, sinó de construir-ho, és a dir, històricament l'administració, si ho veieu, sempre traiem una norma, unes bases reguladores, una norma base, una llei, i sobre ella el que fem és crear, desenvolupar reglaments i anar afegint. Vale? I sobre un procés que tenim construït en el seu moment i, a més, històricament, anem afegint-li coses, components funcionals. Total, que vist això, ara exagero, amb 20 anys vista tens un procés megalític molt gran que els nous que hem arribat a l'administració, veiem sencer, però té la seva raó del component funcional. Llavors, en comptes de fer un reset i oblidar-nos d'allò, jo el que dic és, agafem aquest procés i amb el coneixement que tenim el separem de tots aquests components que hem anat afegint, perquè tenen segurament alguna història, i quan ho tinguem el puzzle, diguem-li, despiezado, és a dir, separat, llavors comencem el reset però tenint el coneixement del que hi havia en el procés, vale? Perquè hi haurà algunes coses que podrem utilitzar i no vol dir que s'hagin de fer igual, però sí que tenen el seu context, i altres coses que farem un reset. Per tant, no oblidem la història d'un determinat procés, vale? Tinguem-la present. També és cert, coses que passen moltes vegades, que és en el disseny del procés, no, és que això la norma ho diu, però quina norma ho diu? No la norma, però quina norma? Decret, número, dia, tal. Llavors no ens quedem només amb això que és la costumbre, que és una de les fonts de dret, ja ho sabem, vale? Sinó qüestionem-nos aquestes coses. I sobretot, ja us ho dic, és una recomanació, tot i que hi ha un debat aquí, que és el disseny, optimització d'un procés, no començar de zero, sinó començar-lo de construir el que tenim per començar un de zero tenint en compte el context que hi ha. Vale? Bueno, jo fins aquí he volgut d'alguna manera aquestes dues parts, ensenyar-vos una cosa que vam fer bé i fàcil, vale? I d'alguna manera aquelles lliçons que amb aquell projecte i en altres projectes, d'alguna manera doncs, vull identificar com que els que jo personalment utilitzo per replicar en altres projectes i tenir les mateixes garanties. Vale? Gràcies.